Vinga, agafeu-vos a fora, eh? Ara és recte, ara anem recte, no, tot, no passa res perquè corri recte. Hem baixat ràpid ara, eh? Ara sí que hem baixat més ràpid, eh? No com va passar aquesta feina. He cridat a l'aire quan estàvem baixant. Sí. Espera, que te l'obro. Perquè m'ha dit, no podia passar. No passa res, tata. Què passa, tati? No passa res. Titi, no s'ha apagat la gravació.